Aquest matí al Saló de Plens de l'Ajuntament d'Olot s'ha presentat una nova entitat de la ciutat. És l'associació Àmbit Sant Lluc, que neix amb l'objectiu de salvaguardar, conservar i catalogar el patrimoni de diversos artistes garrotxins del segle XX. També es vol difondre en exposicions que es faran a l'espai de l'antiga galeria d'art Arcadi Calzada. L'associació ha sorgit de la iniciativa d'hereus i familiars de diversos artistes de la Garrotxa ja traspassats, però també hi tenen cabuda artistes encara vius que estiguin interessats en el projecte. En principi són familiars de pintors que havien estat de l'escola olotina o no l'escola olotina, això es pot discutir, però pintors d'aquí que tenien una fama i que es posaven, i ells intenten això, preservar l'obra dels seus familiars i que no quedi allà en un racó, sinó seguir-la ensenyant i també fer una divulgació de tota l'activitat que es portava en aquesta època. Però perquè no sigui una cosa només, diguem, com si fos un tribut pòstum a gent que ja no pinta, també se dona cabuda als pintors que seguissin estant en actiu i també hi ha gent interessada. S'han fet diverses reunions per veure si tiràvem endavant doncs, el projecte i s'ha unificat amb un altre criteri, que és el dels artistes locals i actuals que també puguin prendre part. Llavors doncs, és una entitat mixta, diguéssim en aquest sentit. L'associació durà a terme la seva assemblea fundacional el dissabte 12 de març a 6:15 de la tarda al Casal Marià, on es facilitarà informació sobre com formar part del projecte i ser-ne soci a totes aquelles persones que vulguin involucrar-s'hi. És una associació sense ànim de lucre, que de cap manera intenta fer cap competència a les galeries comercials i que funcionarà bonament a través del finançament dels propis socis. I la manera de funcionar també serà força assembleària en el sentit de que se faran propostes, però tothom qui sigui soci podrà dir si està d'acord o no. La primera exposició està previst que es faci a mitjans d'abril amb obres d'artistes de l'Escola d'Art Olotina.